per exemple. Aixeta. Què és això, una aixeta? Tota la vida en dic grifó. Senyor Mangal. Un missatge a la persona que anava de les possessions caminant per la muntanya. Nosaltres donem un missatge. Això com se rotlla. Ara aquí, per exemple, diuen la bústia. No, la bústia no. A Mallorca, un bosson. Tota la vida. Nosaltres, des del Partit Popular, optant sempre per la nostra cultura. Per ser que... Judeu, ja no me cau. Quina picorada. Ja sabia jo que tenia un prevacuent aquí de dins. Bé, sabeu que això ja m'ha acabat d'emprenyar. Producció, jo me'n vaig, Ja m'ha acabat. Me'n vaig a fer una volta en el cotxe. Un bon mallorquí, el que necessita són les tres B's. Un bon berenar, un bon cotxarro i un bon tros de terra. Au, me'n anem cap allà. No, jo pas un gustarro de conduir. Per jo, el cotxe són les meves cames. Ja ho diuen en aquell ditxo tan conegut. El cotxe és el mejor amigo de l'hombre. Però sempre les sortides són cap a la dreta. Anem. Bona, xoc. Van cap a l'esquerra, són i de xoc al tren. Vengui amb vos, vengui amb vos. Això és culpa de la senyora Mangal, per favor. Si fessin autopistes i autovies més llars i més amples, això no passaria. Au, vengui, passa. Vengui. Hombre, mira això. Au.